El passat divendres, dia 24 de novembre, el Comitè de Defensa de la República de Molins de Rei va tornar a manifestar-se. Es concentren cada divendres a les 8 del vespre a la plaça de la Vila per exigir la llibertat dels presos polítics i denunciar la repressió de l'Estat espanyol. La manifestació va començar a la plaça i va seguir pel carrer Major. Va girar per la plaça de la Creu i va seguir pel carrer de Rafael Casanova fins a arribar a la plaça de la Llibertat. Anava encapçalada per una gran pancarta que deia «Llibertat, preses polítiques» i denunciava l'aplicació de l'article 155. Mentrestant, els manifestants anaven cantant consignes com «Els carrers seran sempre nostres. El poble no s'atura davant de la dictadura, llibertat, presos polítics i també algun càntic en contra del PSC». L'objectiu d'aquestes manifestacions setmanals és alterar la normalitat fins que els presos polítics siguin lliures i tornin a casa.